Laia, et canto la cançó del monstre de Banyoles. Us ho diu la història d'un vell poble on hi habitava un monstre fa molts anys. Diuen que treia foc per les orelles, per la boca, per nas i pels queixals. És el Mon-Mon, el monstre de Banyoles, que ment, que menjava persones, oi tant. És el Mon-Mon, el monstre de Banyoles, una per dia sense fer terra bastall. Com veureu, tenia tanta gana que se'n passava els bous de en tres. Els cavallers que me'n volien bregar, se'ls llegava com qui no menja res. És el Mon-Mon, el monstre de Banyoles, és el Mimí, que menjava persones, oi tant. És el Mon-Mon, el monstre de Banyoles, una per dia sense fer terra bastall. I la gent de tota la contrada, un tanta gràcia amb ell van ensignar, donant-li cols, patates i albergínies, perquè aquell monstre és un ell vegetarià. És el Mon-Mon, el monstre de Banyoles, que ment, que menjava persones, oi tant. És el Mon-Mon, el monstre de Banyoles, una per dia sense fer terra bastall. Història d'un poble que habitava un monstre fa molts anys. Diuen que treia foc per les orelles i per el nas i per la boca i pels queixals. És el Mon-Mon, el monstre de Banyoles, el men, que menja hasta persones. Oi tant! És el Mon-Mon, el monstre de Banyoles, una per dia sense fer treball. Diu la història d'un vell poble ficaven tants anys, sense treia foc per les orelles, per la boca, per nas i pels queixals. És el meu món, el monstre de Banyoles, que el mimi, que menja de persones, oi tant. És el meu món, el monstre de Banyoles, una tenia sense fer bastall. Tenia tanta gana que se'ls passava els bous de 3 en 3. Tenia una pega, estava perquè no menja res. És el meu món, el monstre de Banyoles, que el ment, que menja de persones, oi tant. És el meu món, el monstre de Banyoles, una tonteria sense fer bastall. Viva gent de tota la comarca. De línies, perquè aquí mostra de festes faltàries. És el meu món, el monstre de Banyoles, que el ment, menja de persones, oi tant. És el meu món, el monstre de Banyoles, una tortilla sense fer barra bastall. Us ho diu la història d'un vell poble on hi habitava un monstre fa molts anys. Diuen que treia foc per les orelles, per la boca, pel nas i pel queixal. És el monstre de Banyoles, que menjava persones, oi tant. És el Mon-Mon, el monstre de Banyoles, una per dia sense fer terra bastall. Com veureu, tenia tanta gana que se'n passava els bous en 3 en 3. El monstre de Banyoles. Us ho diu la història d'un vell poble on hi habitava un monstre fa molts anys, que treia foc per les orelles, per la boca, per el nas i pels queixals. És el Mon-Mon, el monstre de Banyoles, que ment, que menjava persones, oi tant. És el Mon-Mon, el monstre de Banyoles, una per dia sense fer terra bastall. Com veureu, tenia tanta gana que se'n passava els bous de 3 en 3. Els cavallers que ja no volien bregar, se'n passava com qui no menja res. És el Mon-Mon, el monstre de Banyoles, que ment, que menjava persones, oi tant. És el Mon-Mon, el monstre de Banyoles,
una per dia s'ha fer terra bastal. La gent de tota la contrada porten gràcia amb el berencinar, donant cols, patates i albergines per a que el monstre es tornés vegetarià. Salmomón, el monstre de Banyoles, menjava persones vitals. Salmomón, el monstre de Banyoles, una per dia sense fer terra bastal. Adeu!